Bona tarda. Gràcies per assistir a aquest acte que iniciem per la celebració del 50è aniversari de la biblioteca. Pensem que el fet de celebrar 50 anys és un motiu d'orgull que Sant Hipòlit, des de l'any 66, tingui una biblioteca. Es va inaugurar concretament el 27 de març del 66. S'ha passat per 3 equipaments, aquest des de l'any 2008, i bé, l'evolució ha estat, com podeu suposar, molt gran. Si heu mirat abans les fotos ja veureu el canvi. I bé, avui he dit que iniciem la primera activitat, llavors fins al juliol anirem fent activitats que hem volgut que siguin adreçades a tot el tipus de públic que assisteix aquí a la biblioteca, que és diferents edats, diferents interessos diferents, perdoneu, estic una mica nerviosa, no sé si es veu. Passo la paraula a en Xavier Vilamala, alcalde d'aquí Sant Hipòlit. Bé, intentaré ser breu, tot i que quan parles d'una biblioteca, la veritat és que podries explicar coses i coses i no acabar mai. Primer de tot, deixeu-me que us doni les gràcies per haver assistit en aquest acte, que és un acte de municipi, de poble, però que no deixa de ser un acte emotiu, perquè celebrar 50 anys, i més quan parlem del món de la cultura, és un acte important. Deixeu-me també que li agraeixi a la Laila, a Ramona, que hagin volgut ser aquí amb nosaltres i que elles seran d'alguna manera els protagonistes, però els protagonistes també sou vosaltres, els veïns i veïnes de Sant Hipòlit, però també de les Masies, perquè aquesta biblioteca, com molts dels equipaments que tenim tant a Sant Hipòlit com a les Masies, d'alguna manera dona servei als dos municipis. I aquesta biblioteca neix, i ara ens estàvem mirant un document que disposem a l'Ajuntament des de l'any 61, més les pròpies actes que hi ha aquí a la biblioteca de l'any 65, neix de la voluntat de dues entitats principalment, com eren Diputació de Barcelona, en aquest cas, que segueix ostentant i segueix d'alguna manera ajudant els ajuntaments en els municipis com el nostre a disposar de biblioteques, i de la extinta Caixa de Manlleu, que fins fa poc encara la teníem en el nostre municipi, però aquestes dues entitats, conjuntament amb el propi Ajuntament, van ser els que van instar a la construcció de la primera biblioteca, que jo no recordava si hi havia hagut alguna més antiga, perquè ratllo també a la vora dels 50 anys, i jo la recordava allà a l'Ateneu, al carrer Bisbe Morgades, i li preguntava a l'Imma si n'hi havia hagut alguna d'anterior, alguna altra seu, i m'ha confirmat que no. Per tant, estem a la tercera seu de la Biblioteca del Marquès de Ramissa, des del carrer Bisbe Morgades, passant per aquí la Caixa de Manlleu, al passatge Parés, i des de fa 8 anys en aquest nou edifici que ens ha permès fer un pas més a el que són les biblioteques actuals, que no només són llibres, sinó que a més hi estem incorporant medis audiovisuals i tot el que són les noves tecnologies. Però sí que hi ha una coincidència des de fa 50 anys fins ara, és que la biblioteca ha donat servei a tot aquell que volia iniciar-se en el món de la cultura i de la lectura, i sigui de forma de paper o sigui en forma digital, les biblioteques avui en dia segueixen tenint vida i vida pròpia. I a més han ajudat moltes vegades, i això probablement les persones que se'n cuiden de les biblioteques, o probablement la Laila també ens ho podrà explicar, ha ajudat a moltes classes populars, a molta gent que en determinats moments no tenia accés a determinats llibres, o inclús en aquests darrers anys a les xarxes i per tant a internet, això permet a molta gent que pugui tenir un servei que d'altra manera no en podria gaudir. Per tant, fem una funció educativa, fem una funció social i una funció cultural, i això és el que fan les biblioteques en el passat, en el present i imagino que en el futur.
Aquesta és la tercera ubicació, esperem que no sigui la darrera, perquè voldrà dir que la biblioteca segueix tenint vida com està tenint durant tots aquests anys i aquests darrers anys. I deixeu-me ja per acabar que doni les gràcies evidentment a les bibliotecàries que han passat per aquí en aquesta biblioteca, entre elles la Ramona, la Cesca, la Imma i moltes d'altres que han estat per aquí en la biblioteca, i que a tots els treballadors, i en aquest moment també amb l'Iris, que també ens ajuda moltíssim i que dinamitza molt bé tota l'àrea infantil, i tots els usuaris que d'alguna manera ho han passat durant aquests anys. Moltes gràcies a tots i insisteixo, són 50 anys, n'hem de celebrar 75 i 100 i tots els que convinguin. Moltes gràcies. Ara parla la Ramona Claperós, que ella va ser la bibliotecària que va inaugurar la biblioteca el primer equipament. Ella en aquell temps era la coordinadora d'Osona Nord. Aquí hi havia una bibliotecària que era la Mercè Vidal, i la Ramona estava a Manlleu i era la que coordinava l'Osona Nord. Llavors ella és la que va viure els primers inicis de la biblioteca. Us passo la paraula a ella. És que a mi la Francesca em va dir que seria un acte molt informal i que jo podria parlar una mica entre tots i ens expliqués una mica dels orígens de la biblioteca, però que m'ajudéssiu però que fóssiu vosaltres que m'ajudéssiu. Jo, arran del conveni que va signar la Diputació amb la Caixa, hi havia un conveni que signava Diputació i Caixa en l'any 61, pel qual la Diputació la Caixa posava filials a biblioteques que pertanyien a la Diputació. Aquí a Osona hi havia Manlleu i Vic, i la Caixa on hi tenia sucursals i obria les biblioteques. I sempre penso que va fer una gran labor, va ser una pionera de la xarxa bibliotecària actual, perquè quan encara des de la Diputació només hi havia biblioteques sense filials, la Caixa ja tenia les seves filials amb personal auxiliar que depenia d'ell i tenia un intercanvi de llibres que no es feia més que aquí, que vull aprofitar l'oportunitat d'agrair tot el que va fer la Caixa de Manlleu, que potser amb el temps ha anat quedant una mica desapercebut, però si aquí hi havia biblioteques que jo crec que funcionaven molt millor a Osona, hi havia biblioteques que funcionaven molt millor que la resta de la província de Barcelona, era gràcies al gran empenta que donava la Caixa. Aleshores, la Francesca diu, has d'explicar una mica d'història. Una mica d'història també us l'ha explicat ja en Sergi, que va sorgir amb aquest conveni que van signar, però jo el que voldria ara recopilar una mica, que entre vosaltres me diguéssiu unes quantes preguntes que m'han quedat en l'aire, que podria, a veure si entre tots podem fer recollir l'història, que la Francesca m'ha dit que ho apuntaria si surt una idea. Jo volia demanar-vos, a veure qui ho sap, on estava ubicat, a quin carrer estava ubicat el primer local de la biblioteca? Popularment al carrer d'en Guiu. Al carrer d'en Guiu. No ho apunto jo perquè la Francesca ho apuntarà, però si fem la història entre tots, doncs fem la història. Al carrer d'en Guiu. Aleshores, una altra pregunta que se m'ha volgut fer a mi, es diu Biblioteca Marquès de Remisa. Qui era el Marquès de Remisa? Per què es va dedicar el nom de la biblioteca al Marquès de Remisa? El Marquès de Remisa havia nascut i Va néixer aquí a Sant Hipòlit. aquí a la plaça del Matadero que diem. I qui era Pompeu aquest Fabra. Era un marquès, la part de però que no està Marquès? ficat al govern. No està ficat al govern. govern, era financer, Sí, llavors ja hi ha història. Ja hi ha si algú li interessa, hi ha una història. Era un financer del segle XIX, un economista financer del segle XVIII que havia nascut a Sant Hipòlit, amb un honoraret. Nascut no ho sé. Nascut. Vale. Encara hi ha una placa, aquí baix a la plaça. Sí, i allà dins la història, hi ha la mica Que haurem de fer després, obrirem una mica i farem el dossier una mica més ampli, tenim la primera idea. Aleshores també el personal, que ha sigut molt important en aquesta biblioteca, a veure si us en recordeu, com us ha dit en Sergi, les biblioteques estan... És en Xevi, Sergi. Recordi que d'un germà que diu Sergi.
Doncs el personal que s'ocupava de les biblioteques filials de les biblioteques centrals, en aquest cas la biblioteca central era Manlleu i la filial era Sant Hipòlit, eren personal que depenien de la Caixa de Manlleu, no depenien de la Diputació. Qui se'n recorda, a veure, quina va ser la primera persona que va treballar a la biblioteca de Sant Hipòlit d'aquí, la nostra biblioteca? Quina va ser la primera persona que va treballar-hi com a auxiliar bibliotecària? No va ser la dona del doctor Beltran? Exacte. Una gran dona. Una gran dona. Jo, quan penso de la Mercè em cau un llàgrimes. Perquè era una persona que passava desapercebuda, no volia tenir cap protagonisme, i era una persona que quan et donava un consell, segueix-lo perquè sabies que t'aconsellava bé. Ella va treballar amb molta il·lusió, va inaugurar la biblioteca, va començar amb molta il·lusió, va aprofitar que treballava per estudiar de bibliotecària i posteriorment va deixar la plaça d'auxiliar i ella se'n va anar de bibliotecària a Manlleu, i des de Manlleu controlava la biblioteca de Sant Hipòlit. Bueno, tenim la primera, és que jo he fet una mica de llistes. Aleshores, darrere de l'auxiliar hi havia una bibliotecària, que és el que us hem dit, que les biblioteques depenien de Manlleu, allà hi havia una bibliotecària que controlava les biblioteques dels pobles que tenia la Caixa, que eren Roda, Sant Hipòlit, Sant Quirze, Tona. I la Diputació posava una bibliotecària que anava corrent per totes les biblioteques i portava el control de les biblioteques des de la Diputació. Bueno, molt difícil recordar qui va ser la primera bibliotecària que va treballar en aquesta biblioteca. Tu? No, bueno, jo una mica així. Bueno, doncs la Mercè es va intercanviar amb mi. No, però molt abans. La primera bibliotecària que controlava la Mercè, que dirigia la Mercè Vidal. Sí, ho sabem. Això no ho sabreu. És la que no conec jo. Saps què passa? Que va treballar-hi 2 mesos, però va ser la primera bibliotecària. Ho tinc apuntat, no penseu que era la meva memòria. Era la Paquita Ferrer d'Uber, qui va treballar des del març fins al juny, que era una personalitat de dona, però va treballar molt poc. Potser no li va agradar estar a Osona i se'n va anar a Barcelona. Aquesta va ser la primera. Quina va ser la segona bibliotecària, segur que tampoc ho sabeu, que va treballar, que es va cuidar de la biblioteca de Sant Hipòlit, mentre la Mercè Vidal feia d'auxiliar. Una Roser de Vic, la Roser Riera, Mas Grau. La Roser Riera va ser la segona bibliotecària, va ser la bibliotecària itinerant que es cuidava de Sant Hipòlit. Tercera bibliotecària, la Mercè Vidal havia acabat la carrera i ja va venir de bibliotecària. La tercera va ser la Mercè, fins que la va substituir la nostra gran amiga Imma Bar, com a davall. Vam fer un intercanvi. És igual, vas venir aquí. Jo vaig venir aquí, a casa teva per això. Allà. O sigui, hem localitzat de moment les 4 bibliotecàries primeres, la Paquita Ferrer, Punta de Fresers, que te'l tinc així, ja t'ho diré, la Roser Riera, la Mercè Vidal i l'Immaculada Bach. Aleshores, juntament amb les bibliotecàries, hi havia les auxiliars. Si la Mercè Vidal va marxar perquè era bibliotecària, van venir una sèrie de treballadores auxiliars. La primera va ser la Mercè Vidal. La segona, es deia Maria de nom. Serra. La Maria Serra, que va treballar del 69 al 71. No està aquí, no sé si n'hi ha cap aquí, no sé. Anem per la tercera. Comença per Dolors. Tinc apuntat, Mosac, el Dolors Mosac. La Dolors Mosac. Algú se'n recorda? La Dolors no hi és. La Dolors Mosac va ser la tercera auxiliar que va treballar en aquesta biblioteca. Es va morir. Es va morir? Ah, vale. La Maria es va morir. Va venir un altre auxiliar. Després de la Mosac va venir Mari Carme del Bar Esport, el Carme Colom. Colom. La Mari Carme Colom, que hi va treballar fins al 73. Després hi va venir un altre, que va estar-hi força temps, us en recordareu que es va casar i se'n va anar, em sembla, a Mèxic, o no sé on. L'Isabel Solà, que va estar-hi força temps, del 73 al 81. Jo la recordo molt bé.
va estar-hi molt, es va Que estava allà casar... dalt, Què? Que estava allà al carrer d'en Guiu. Sí. Diu que ara arriba la germana de l'Elisabet Solà, que hi ha un aplaudiment per l'Elisabet. L'Elisabet Solà que dius que encara hi viu. No, que van començar allà al carrer d'en Guiu. Ah, sí? Allà, és perquè ja parlo jo de la biblioteca, aquella biblioteca petitona, acollidora, silenciosa, amb els armaris tancats. amb els armaris tancats, les estanteries típiques que tancaven. I és curiós que digueu això, perquè jo la recordo de petita i per mi era una biblioteca molt gran. Era gran en aquella època, eren biblioteques grans, tot canvia. L'altre dia en parlàvem, que anàvem parlant de les biblioteques, i jo em feia molta gràcia també els armaris. Tancats amb clau i llibres. Que es podien agafar els llibres. I sobretot això, la percepció de nena petita que va a la biblioteca i trobava que era un espai molt gran. Sí, hi havia dos espais, em sembla. Tinc com present que hi havia dos espais. No, només era un sol espai. On hi havia un despatx. Al costat hi havia, abans d'entrar a la biblioteca, enfront hi havia un magatzem. Ah, exacte, el magatzem, sí. Sí, amb un silenci, sempre el personal encarregat, que es deien, soneu els sifons, i jo sempre que es deien els sifons, el personal, perquè ens educaven d'aquesta manera, que hi havia d'haver-hi silenci, la qual cosa ha desaparegut totalment en aquests moments, per sort. Ja ningú sap el que és el silenci en una biblioteca, però aleshores sí, petit, i tothom calladet i educat. Aleshores, bé, l'Elisabet se'n va anar a Mèxic, i va venir la Ramona Coma de Vall, la mare de la Imma Vall, que també va fer una gran labor, que mentre la Imma havia substituït la Mercè Vidal, que la Mercè se'n va anar a Barcelona, i la Imma era la jefa de la seva mare. El cap de la seva mare era la Imma, que la veia una elèctrica, no veia. Li deia, vinga mare! I la Imma i la Ramona... La Ramona està tota espantada. Obedient, però es va guanyar el públic. Fes el préstec. Però es va guanyar el públic perquè tenia certa edat ja, i me recordo que era molt acollidora amb les criatures. Hi ha una anècdota de fa poc temps, que un noi que vaig tenir la meva mare uns quants dies a la residència, i un noi va venir que jo no me'n recordava gens, i em va dir, és la teva mare aquesta? Dic, sí. Diu, que has estat a la biblioteca? Em va fer molta gràcia. Va ser maquíssima aquella estada. No era una persona d'una extensió enorme de llibres, no és pas el molt que havia llegit, però tenia psicologia amb els lectors, i la sabia atendre molt bé, o sigui, tenia una gràcia, la Ramona, jo li trobava una gràcia. Jo a partir de la Ramona, aquí jo ja no segueixo, perquè aleshores va ser quan, en l'any 81, la Diputació, en general, ja va canviar l'organigrama de les biblioteques a nivell de tot el servei, i ja es van crear les centrals comarcals amb les seves filials, i ja era tot Barcelona que tenia la central comarcal amb la filial. Amb això penso jo que la Caixa va ser una pionera d'aquesta idea. Com també, des de la Caixa es permetia que entre les biblioteques filials hi hagués intercanvi de documents i no es feia lloc més que aquí. I a partir de la idea que els vam donar a nosaltres, es va fer, ara es fa per tot arreu. Si tu vols un llibre de no sé quin poble, t'arriba per mitjà del préstec interbibliotecari. Ja està, vull dir, ara us deixo, si sabeu res més d'història que voleu explicar. Vosaltres... sí, no, que tinc més coses, espera, que tinc més coses, s'hi feien moltes activitats, això sí que és important dir-ho. A veure, quines activitats s'hi feien a la biblioteca? Només falta que no digui això, que no és important ni tot. Una de les primeres va ser que es podia fer en català. Els cursos de català. Sí, jo hi vaig anar. Amb l'Armand Quintana. Us en recordeu que hi havia l'Armand Quintana de professor? Jo, a la biblioteca, hi vam fer el servei social, una colla de noies, que llavors, si volies treure el carnet de conduir, havies d'haver fet el servei social. I jo vam fer tota una colla de noies. I ho fèieu a la biblioteca? A la biblioteca. I no devia ser gaire que era oberta, perquè fa 50 anys d'això. Això, veus, aquest no... Tenia 21 anys, en tinc 71, vull dir, devia ser que l'havien obert llavors. Doncs bé, un altre servei, perquè les classes de català eren innovadores, perquè no les feien enlloc. I ningú se'n recorda d'aquelles classes que donava la Diputació. No, però era la Diputació que va fer una gran labor amb els cursos de català, que inclús ara ja podies passar-me una mica i fer la xafarderia, però a millor la primera vegada que es va demanar permís a l'Ajuntament ens el van denegar. Ja no dic que l'alcalde era, però ens van denegar que aquí no... Aquí
ningú, o sigui, no sé per què, però la Diputació va ser pionera amb això, quan la Diputació tenia fama de ser franquista, aleshores. Ho era, clar, el règim, sí. Val. Les classes de català a mi em surt que hi havia l'Armand Cantana i que també el va associar un tal Castells, que no sé si era home o dona. Sí, el marit de la Roser Rovira. Ah, ja. Així és un senyor. És un home. Doncs aquest també, en Xevi Castells, aquí no hi tinc el nom. I que, per cert, he trobat una relació d'alumnes que van treure un aprovat l'any 73, que això m'agradaria, la Cèlia Panicot, la Concepció Miró Peix, tu no hi ets ahir, la Lídia Cirera, la Carme Benet, la Dolors Mussac, la Gleva Rovira, la Joana Gaja, la Dolors Rossinyol, la Montserrat Critx i la Maria Àngel Serra. Aquestes van ser les pioneres dels primers cursos de català, les primeres alumnes. Una altra, ara deixem les classes de català i anem per una altra activitat. L'hora del conte, amb la Pilarín Vallès. Algú se'n recorda que la Pilarín Vallès venia... Us en recordeu algú que seríeu petits tots com nosaltres? No recordo d'haver vingut amb la Pilarín. La Pilarín hi havia moltíssim, veníem ell i jo. Me recordo que veníem, jo els explicava el babar, o normalment el conte que sabia que m'agradava era el babar, els hi anava explicant, o la llegenda de Sant Jordi, i la Pilarín dibuixava. Mentre jo anava explicant el conte, ella anava fent diverses làmines, que posteriorment es sortejava les làmines amb les criatures que havien participat en els contes. Però sé que una vegada veníem amb el Pilarín, se'ns va espatllar el cotxe, i la Pilarín vam tenir un rebentón, com es diu en català, se'ns va rebentar la roda i vam demanar a un camioner si ens podia ajudar, són anècdotes que me'n recordo, i la Pilarín Peregrino li va donar dibuixos seus i aquell home es va pensar que eren dues monges que duràvem estat i no es va voler això, no queda clar que sempre que la veig la Pilarín va donar dibuixets seus i l'home va dir que són dues monges dues dones amb un cotxe o monges o ningú no. Val. Després, concursos de dibuixos o pintures feia molt. Que l'any 69 el primer premi el van donar a Manel Sitjà. No sé si està aquí. Ai, pobre Manel. Simultànies d'escacs es havien fet. En Pomar venia aquí, va ser posterior. Doncs així venia. És que en Pomar... al començament, és que el portava la Diputació en Pomar. En Pomar era d'aquells grans... Gran mestres que quan ja anaven una mica cap a caiguda la Diputació els ajudava i els hi donava oportunitat perquè anessin a promocionar la seva bueno, era que havia sigut el campió del món, no?, d'escacs en Pomar del món, no sé, però d'Europa tenia d'Europa, poder, d'Europa. Jo me'l vaig trobar fa 2 anys fa uns anys a Sant Cugat i li vaig fer el meu fill. Aquest senyor que és campió d'Espanya i va dir no, d'Europa. Era una personalitat en el món dels escacs en Pomar. L'Artur Pomar, l'Artur Pomar, la tele sempre sortia l'Artur Pomar sovint, però em sembla que encara és viu aquesta hora, em sembla que viu a Sant Cugat. Val, doncs en Pomar, no sé si hi ha cap foto d'ell, seria una llàstima que no. Hi és, una foto. Doncs en Pomar, mira la Núria. Ui, sembla que es diu casa meva jo ara. Una altra cosa que es feia molt, que venien els del grup filatèlic de Manlleu, que tenia molta il·lusió, què? Què feien els del grup filatèlic? Concurs de col·leccions. No hi havia ningú. I a partir dels segells també en van fer d'altres de col·leccions. Eren concursos de col·leccions, es portaven tot tipus des de clauers... Ara hi ha de fotos. Això qui ho animava era el grup filatèlic i numismàtic, que també estava en molta forma en aquella època, també ho està ara. Val, no sé, què més es feia a la biblioteca? Això és el que recordo. Aleshores també, llegint el diari de la biblioteca, no és que la meva memòria em doni per tant, he llegit que un gran personatge va donar molts llibres a la biblioteca. Un personatge d'aquí a Manlleu va donar molts llibres a la biblioteca, que era marquès. Sí, perquè si continuem... El marquès de Palmerola va donar molts llibres a la biblioteca. Ah, ja vaig a Manlleu? No, perdó, ara em sembla que estic a casa meva. No. Allà consta que sempre el marquès de Palmerola ha donat un gran lot de llibres a la biblioteca. I ja està.
Em sembla que si no en dieu res més vosaltres. No, si us recorreix alguna cosa que s'hauria passat. Gràcies, Ramona. Ha estat ben original, no? Ara, a continuació, passaré a la Laila Carroc, que moltes de vosaltres ja la coneixeu. Hem posat els llibres allà, que ella, no sé si falta algun, suposo que... Tenim un de contes infantils, que el tenim a dalt. Que ella ens explicarà doncs, la seva experiència professional com a escriptora i personal. Bona tarda, alcalde, Ramona, aquí també a la dreta, la companyia. Jo he arribat aquí i he anat directament a buscar l'alcalde. M'he perdut i he anat a topar directament amb ell. És un plaer estar aquí, gràcies pel vostre temps, amb el vostre permís us tutejo, tots som joves. Mentre la mort no entengui d'edat, l'edat només és un número, per tant serem uns joves eterns. Jo també explicaré una mica d'història, però no una història d'una biblioteca, que ja m'agradaria, perquè al meu poble no hi ha cap biblioteca, per tant la nostra història encara no ha començat quan aquí estem celebrant 50 anys. Jo em dic Leila, és un nom àrab, vol dir nit, tot i que la meva mare no recorda l'hora de naixement, érem 6, ara ens hem quedat 5. Vam néixer tots a la província de Nador, en una zona rural. Els que heu anat a Vic, coneixeu Vic perquè està aquí mateix i heu vist una mica la comunitat marroquina. El 90% de la comunitat marroquina és de cultura amaziga. Venim de les muntanyes, venim de la zona rural, analfabets. Jo explicaré una mica la història de la meva família, que de la comunitat tancada nosaltres som els més tancats. Tot era tema tabú. Només explicaré la història de la meva mare una miqueta per sobre i després la meva història, perquè la història de la meva àvia i besàvia era una espècie de cortar i pegar, era una vida idèntica. Eren nenes que jugaven, s'ho passaven molt bé, feien de criatures, en alguns moments determinats deixaven el paper de nenes petites i es transformaven en unes dones grans, no? Cuinaven, tenien cura dels avis, ajudaven a les mares i feien tot el que calgués, feien de dones petites, no? Quan venia allò que en deien la menstruació, ja deixaven o abandonaven la infància i passaven una fase secundària, que és la fase d'adultesa. La fase de l'adolescència no existia. Per tant, tenien una vida fàcil, entre cometes, perquè sabien què havien de fer. I això s'anava passant de generació en generació. Les meves àvies i els meus avis van néixer a Argèlia per culpa de la guerra, la invasió dels francesos, etc. Van marxar, van fugir cap al Marroc i al Marroc després vam venir nosaltres aquí, però això va ser després. La meva mare es va casar, va fer exactament el mateix que la seva mare i les seves iaies, però amb una petita diferència. La meva mare es va casar quan se li va passar l'arròs, o gairebé se li va passar l'arròs, a l'edat de 21 anys. Clar, era molt gran tenint en compte que les meves iaies es van casar als 15-16 anys. Llavors, el que la meva mare pretenia era que jo tingués una vida similar a elles, que no m'havia de complicar la vida. Però les coses van canviar. Al 85 el meu pare, anant a treballar a la ciutat de Melilla, es va colar en un vaixell i aquí el nostre destí va canviar. Va canviar moltíssim. Marxar cap a Europa és el somni, era i és el somni de qualsevol persona que està en una situació desesperada, estigui on estigui. I nosaltres estàvem en una situació desesperada. Més que nosaltres, que no veiem d'on venia el menjar que teníem a taula, per un adult era una cosa molt nefasta. Era molt amargant llevar-se tots els dies, anar a la frontera del Marroc, no sé si algú ha estat al nord, a Nador, perquè ens fem la idea, hi ha la frontera marroquina, que hi ha soldats marroquins, hi ha uns 500, 400, 500 metres i hi ha la frontera espanyola. Llavors, quan el meu pare, que es dedicava a vendre fruita i la comprava de Melilla i la venia a Nador, el meu pare, quan passava la frontera
marroquina el pagaven perquè sí, no hi ha d'haver cap motiu, i quan passava la frontera espanyola també el pagaven perquè sí, no hi ha d'haver cap motiu tampoc. Això anant i tornant exactament el mateix. Us explico així molt a lleugera, però això podia ser un procés que començava a les 4 o 5 de la matinada i acabava a les 3 o 4 de la tarda. Moltes vegades venia amb 2 o 3 caixes de poma i plàtan, que era el que ell venia, i si es trobava amb algun soldat que estava de mala llet li podia fotre la fruita perfectament i l'engegaven perfectament i era una cosa normal. Però el meu pare sempre havia tingut molt clar que aquell no era el futur que volia pels seus fills. I això ho havia dit moltes vegades a casa. Jo algun dia marxaré a comprar fruita i no tornaré. I era una cosa normal que els petits herois, no, perquè el meu pare era un home molt jove, es convertissin doncs, en herois perquè ja ho tenien molt interioritzat des que eren nens petits, marrecs de 6-7 anys, que tenien molt clar que havien de marxar i havien de salvar la família. No? Llavors va ser quan al cap d'uns anys, jo vaig néixer precisament el dia 1 d'abril del 77, vaig tenir el meu pare a prop durant 2 setmanes com a molt, el meu pare va marxar i no el vaig tornar a veure al cap de 4 o 5 anys. Una petita anècdota que m'explicava, no? Nosaltres vivíem al poble, tot era molt familiar, com aquí, les portes de les cases quedaven obertes, no hi havia perill, no hi havia cotxes, si desapareixia un nen sabien que estava a casa d'algú altre i sempre hi havia moltes mares per molts nens. No? L'avi, que era molt protector, ens deia, si veieu algú que no conegueu, algú que vingui de fora, algun foraster, ens ho dieu. I això era un comentari que sempre repetia. I una vegada que jo jugava al carrer amb altres nens, va venir un senyor molt alt, amb bigoti, molt prim, em va agafar entre els seus braços, em va fer petons, i jo me'l vaig mirar i vaig pensar, aquest senyor no el coneixes d'arròs. Li vaig donar una santa bufetada i li vaig dir que em deixés a terra. Vaig anar corrents a buscar l'avi i li vaig dir, avi, que sàpigues que he fet això. L'avi em va dir, ho has fet molt bé, però que sàpigues que aquest senyor que acabes de pagar és el teu pare, que ha vingut de vacances per veure't. Clar, per això per un pare ha de ser una bufetada donada al cor que et marca per sempre. I això passa avui en dia. No és una història que m'han explicat, és una història que he viscut i és una història que estic revivint amb altres famílies. No? Per això un dia va dir, s'ha acabat. No em plantejo si els meus fills s'integraran o no s'integraran, si els agradarà o no s'agradarà. Això no s'ho planteja un pare desesperat en cap moment. Simplement he pogut aconseguir els calés, tinc un pis, algú que m'ha llogat un pis, vaig a buscar la meva família i intentarem fer una vida millor de la que tenim al nostre país, que segur que serà millor, qualsevol cosa és millor que res. Francament, quan vaig ser a Vic, em vaig xocar tot. Jo ja era una persona, una nena de 8 anys, que vaig viure molts pocs anys al Marroc, però els vaig viure molt intensament. Perquè jo no vaig ser una criatura de 8 anys, jo vaig ser una criatura durant moments de la meva vida, perquè en molts altres moments m'havia transformat en una dona i tinc molts records d'aquells moments. Per tant, aquests 8 anys em van marcar moltíssim. Llavors, quan vaig arribar, vaig trobar a faltar la persona, l'única persona a la que tenia confiança, perquè jo vaig tenir un problema de comunicació, això que estic fent ara de parlar en públic, no ho havia fet mai, comunicar-me amb els meus pares, parlar, explicar els meus sentiments, no ho havia fet mai. No havia plorat mai davant dels meus pares. Si havia de plorar, ho feia d'amagat. Només havia gosat plorar davant de la meva iaia paterna, que tenia un no sé què, que em protegia, que em donava confiança. I quan em veia estranya, més estranya del normal, em donava la mà, em portava un racó i em deia què t'està passant. I moltes vegades li explicava i altres no, però ella sempre tenia alguna moneda i me la donava. Jo sempre recordo que aquests moments màgics, que per mi eren molt màgics. No? Llavors, que m'arrenquessin d'una manera involuntària de la meva família i m'allunyessin de la meva iaia, va ser una patacada tan forta que em vaig negar rotundament a viure a Vic, perquè no m'agradava la ciutat, no m'agradava el clima. El pis on vivia era molt petit,
haver de compartir amb les meves germanes. No m'agradava, discutíem constantment. La meva mare, per exemple, que érem la segona família marroquina que vivíem a Vic, la meva mare duia el mocador i la gelava, la roba típica, sortia al carrer i havia de tornar corrent perquè tothom se la mirava. Les dones sortien de les botigues a mirar-se-la i ella deia, clar, és que jo em sento com si ara mateix anés disfressada pel carrer perquè tothom em mira. Quina és la manera d'evitar-ho? Doncs quedar-te a casa i no sortir i així ningú et mira. I la meva mare es va refugiar a les seves pròpies penes i es va muntar el seu propi món on li va costar moltíssim sortir. Però clar, nosaltres teníem 2, 4, 8, 9 i 11 anys. Érem criatures que necessitaven vida. Havíem d'anar a l'escola amb uns nens que eren molt diferents a nosaltres, aparentment. Érem 19 criatures, jo era la diferent de la classe, era la més morena, era la que vestia amb la roba que tenia, perquè nosaltres això d'anar concordats una cosa amb una altra no sabíem què vol dir. Simplement al poble ens posàvem la roba que trobàvem i hi havia la prioritat de tapar-se i punt. I jo anàvem doncs amb aquesta filosofia. I a més, com podeu comprovar, els colors alegres sempre ens han agradat moltíssim, no? I llavors anar amb nens de 6 anys que de sobte veuen una criatura que arriba amb una samarreta groga, una faldilla vermella, uns pantalons a sota d'un altre color, uns mitjons d'un altre color i unes sabates d'un altre color, les criatures devien pensar, visca el carnaval, aquesta criatura sempre ens ve disfressada, no? Però per part meva pensava, quins nens més avorrits, van molt foscos, la manera de comunicar és molt diferent. Clar, jo vivia el meu món i jutjava la meva manera com ells també feien a mi, no? Però també us puc dir que va haver un moment que em va marcar moltíssim. Vaig pensar, no vols estar amb aquests nens perquè són molt petits, perquè són diferents i a més no s'ho perdeu que escriuen al revés. Clar, jo havia anat a la mesquita, sabia perfectament escriure a l'àrab, el coneixia perfectament, en el sentit que ens ensenyaven el Corà, i llavors havies de saber llegir una miqueta, no? I l'àrab, com sabeu, s'escriu de dreta a esquerra i no d'esquerra a dreta, no? Llavors, que tothom escrivís al revés per mi va ser una cosa que vaig pensar, no? Tu aquí no encaixes de cap de les maneres, no? I que la professora comencés a escriure també al revés, em vaig plantejar que potser la que escriu al revés i la que va al revés sóc jo, nosaltres, no? Per tant, va ser una cosa molt personal, aquella tristesa viscuda molt per mi d'arribar a casa i anar a amagar-me en un lloc i culpabilitzar aquell senyor que tenia a casa, que de sobte t'haig de dir papa, de sobte t'haig d'estimar i de sobte t'haig de donar un petó cada cop que arribi a casa quan tu ets el culpable de la meva tristesa. Això són pensaments, evidentment que no podia exterioritzar, perquè també m'havien educat que havia de respectar el pare sí o sí. I si et donava una alfotada l'havies de callar i havies d'assumir por. Per tant, jo em mirava de reüll i anava al meu refugi. Però de sobte van arribar moments molt màgics. El moment clau per mi va ser el tió. Jo sempre ho explico aquesta anècdota, perquè va ser molt divertit arribar a classe i veure com nens petits comencen a picar un tronc i esperen un regal, és pensar, flipeu massa. No? Però, de sobte, el tió es van recordar de mi, que no em coneixia, no m'havia vist mai, i m'havia cagat la meva primera nina de plàstic. Clar, per mi allò va ser un espectacle impressionant, un moment que encara tinc a la ment i que el recordo perfectament, i que la nina va ser una cosa que vaig agafar durant molta estona, me la vaig mirar durant molta estona i vaig estar molta estona fent càlculs mentals de com diantres aquest senyor tió ha sigut capaç de cagar això que tinc entre les mans. Clar, els nens van agafar la nina, van jugar una estona, van marxar i ja està, perquè hi ha una cosa que ja sabien de què anava, ja ho havien fet moltes vegades, no? Vaig arribar a casa i vaig ser capaç d'explicar-li a aquell senyor, al meu pare, aquesta anècdota. Per algun moment em vaig oblidar que ell era el culpable de tot, no? I aquí va començar una mica de la introducció a la societat catalana, vaig començar a posar-hi una mica d'interès, els nens de la classe van començar a parlar de festes, van començar a ensenyar-me. Jo no vaig tenir una professora, vaig tenir molts professors.
llenguatge universal, paraules, no? I mica en mica vaig començar a aprendre, jo crec que va ser un procés molt ràpid, però quan va passar uns 5-6 mesos, el meu pare, que ja me l'estimava una mica més, va dir, vull que, sabeu aquí, els 4 que anàvem a l'escola, i vull que m'expliqueu què heu après a l'escola. Jo vaig començar a parlar i em va dir, què estàs parlant ara mateix? Jo li vaig dir, estic parlant l'espanyol. Vaig pensar, quina pregunta més absurda que t'acaba de fer el teu pare, perquè clar, si tu vas a Espanya i allà espanyols, es parla espanyol, no? I va ser quan el meu pare em va dir, tu no estàs parlant l'espanyol, tu estàs parlant el català, el castellà i alguna paraula que t'inventes. Clar, això de parlar 2 llengües i després descobrir que parles 2 llengües en comptes d'una, en part és un avantatge, no? I li vaig dir, papa, jo com sabré si estic parlant el català o no? Doncs, totes les paraules que tinguin Z com el zapato, espanyol, i tot l'altre, despaviles i et busques la vida, no? I va ser així. A poc, l'escola ens va salvar, les amistats, les ganes de viure. Vaig arribar a l'adolescència, que no existia al meu poble. I aquí vaig començar un altre procés. I aquí va començar un xoc diferent. Jo no xocava només. Jo no xocava fora, sinó que xocava amb la meva pròpia mare, amb la meva pròpia cultura. Perquè jo havia descobert l'adolescència i jo la volia viure. Jo no volia que la meva vida fos un cortar i pegar. Volia que la meva vida tingués un nom i un cognom. Jo la volia viure a la meva manera, però sense perdre l'estima i l'afecte dels meus pares. Perquè en el fons me'ls estimo molt i perquè no els estic culpant, sinó perquè ells van venir d'on van venir, van tenir l'educació que van tenir i moltes de les coses o molts dels nos hi ha darrere una mica de por o molta por a que les nostres filles ens marxin de les mans. La meva mare deia que no volia que sapiguéssim llegir ni escriure perquè no serveix, no val per res. De què els hi ha servit a les dones que han estudiat? De res. Si igualment et casaràs, tindràs un marit, tindràs filles, quedaràs a casa i això és llei de vida, vull dir, no hi ha res més. En canvi el meu pare era una mica més lleuger, no? Vull que les meves filles, les meves 4 nenes no siguin l'ombra de cap home, vull que sàpiguen llegir i escriure, però no gaire, només una mica, just per ensortir-se. Però clar, jo soc una persona que les prohibicions m'atrauen. Només falta que em diguis prohibit, que sí, que ja hi aniré, perquè m'ho has dit, no? I els estudis eren prohibits. Jo havia mentit per anar a una biblioteca. Clar, quan jo els dic als nanos, no? Vaig a fer xerrades i els hi comento, me'n recordo que un nen em va dir, voldràs dir discoteca? Dic, no, biblioteca. Perquè era una prohibició a casa meva. També havia robat material, els cèntims que quedaven per allà tirats per anar a comprar material escolar. I havia guardat el meu llibre sota el matalàs perquè la mare, fregant, netejant, no me'l tirés. Perquè un llibre a casa meu no entrava. No tenia cap importància. Però per mi sí. De fet, aquesta batalla de la meva mare va passar molt temps, havia estudiat molt d'amagat, ja per resumir també, al final em vaig esgotar perquè anar a l'institut era una energia negativa, tornar a casa que t'obrien la porta amb una més energia negativa perquè no et deixen fer els deures, perquè comentaris negatius constantment de no val la pena, de què et servirà, de deixar això que és una merda, em perdó pel comentari, però és que era així, no? Arriba un dia en què, mira, tot ésser humà té un límit, mare, no puc més, et dono els meus llibres, la meva motxilla, i el pots regalar, el pots donar, fes el que em vulguis, perquè he arribat a la conclusió que tu has arribat, els estudis són una merda. Li vaig dir perquè callés, però en el fons no m'ho creia pas, no? I aquí vaig començar a treballar, a buscar-me la vida, a ajudar una mica amb els calés, però sempre m'havia quedat allà una espina clavada, no? Al cap de poc la meva iaia també es va morir. Vaig passar un procés de molta tristesa, d'estar molt sola, d'enyorar-la moltíssim, perquè m'hagués agradat dir-li personalment moltes gràcies per haver fet el que vau fer, tant tu com l'avi, per una banda,
Gràcies per haver fugit de la guerra, gràcies per haver anat al Marroc i gràcies per haver tingut una persona com el meu pare, que gràcies a ell jo estic aquí treballant i estic aquí tenint oportunitats que vosaltres no vau tenir mai. Per això va sorgir la idea d'explicar la meva vida en un llibre. De fet, quan vaig trucar al meu pare per dir-li: pare, posa el TV3 que estic amb la Júlia Otero, el meu pare em va dir: nena, has treballat aquesta nit? Estàs desorientada. No, pare, però des de quan escrius tu? Des de quan parles? Des de quan expliques la teva vida? Des de fa molt temps. L'únic que abans ho feia en silenci i ara ho faig en públic. Sí? Per tant, el meu pare em va conèixer a través del llibre. No sé si algú ha vist alguna vegada el programa El Convidat, que ell explicava. L'he començat moltes vegades però no he pogut acabar-lo mai. Perquè ell no era conscient de que nosaltres érem molt conscients de la situació que estàvem vivint i que emocionalment ens està afectant molt més del que es podia imaginar, no? Per tant, vaig pensar que havia de donar les gràcies als avis, que havia de donar les gràcies als pares, demanar perdó per haver-los odiat en aquell moment i solucionar el meu problema personal, el problema que tenia amb mi. Primer, per no poder-me comunicar amb la gent, no mirar als ulls de ningú per vergonya. Segon, perquè vaig passar una fase de no vull ser marroquina, em nego a conformar-me amb qui soc perquè no m'agrado, tant físicament com mentalment com pels orígens. I això després pensant-ho vaig pensar: si tu renuncies als teus orígens és que estàs renunciant a tota la teva família. I això no pot ser, i això em va costar un procés d'acceptar-me també. Vaig passar molts moments d'adolescència anant a comprar cremes perquè em deixi la pell blanca. No? Imagineu-vos la cara del farmacèutic. El que necessites és un psicòleg, no una crema que et deixi la pell blanca. Molts moments d'estirar-me els cabells perquè volia ser com tothom. Però és que quan vaig aconseguir ser com tothom, entre cometes, em vaig adonar que tothom era diferent i que l'única manera de tirar endavant era entendre'm a mi. I vaig començar pel comiat. En aquell moment que havia d'haver plorat tant, i vaig plorar moltíssim. Si m'haguessin vist, si m'haguessin posat una càmera oculta quan jo escrivia, més d'un pensaria: aquesta nena està molt malament del cap. Perquè vaig reviure amb 25 anys el que no vaig expressar en aquell moment, no? Vaig riure, vaig plorar, vaig donar les gràcies, vaig demanar perdó i vaig fer les paus. I a partir d'aquí vaig començar a comunicar-me, vaig començar a mirar els ulls de la gent, vaig començar a explicar-me qui sóc jo. Jo sóc així, si jo vinc d'una família pobra, ja m'està bé. Vaig ser pobra econòmicament, però molt rica en valors. Aquests valors per mi són importants. Soc immigrant, depèn. Jo em considero una ciutadana del món, perquè tinc uns orígens, soc catalana, també soc marroquina, soc amaziga, soc bereber, són moltes coses. Si vés a saber el dia de demà on acabaré vivint, això no ho sap ningú. Avui en dia em dedico a la infermeria. Va haver un moment de la meva vida que vaig collir la terra que vaig llençar en algun moment i vaig pensar: posa't a estudiar, posa't a treballar i no et facis tant la víctima, perquè qui no té un problema té un altre. Perquè qui no és immigrant és alt, és obès, és baix, tothom té alguna cosa. I si vas de víctima en víctima i tu creus que ets una víctima, no tiraràs mai endavant. Evidentment, he pogut canviar una mica la mentalitat de la meva mare. Ja no creu que els estudis són una merda. Per mi això va ser un gran pas. És més, un dia va arribar a casa i em va dir: escolta, que sàpigues que estic fent classes de català i a més estic donant classes de gastronomia. Això va ser una cosa que vaig pensar: el món està canviant i els miracles existeixen. No? Però hi ha coses que no podran canviar. Jo recordo, per exemple, quan la meva germana gran va arribar a casa i li va dir a la meva mare: mare, seu, que hem de parlar. La meva mare ja va començar a tremolar. Mira, mare, em sap molt greu, però m'haig de divorciar perquè la meva situació familiar no funciona. I la meva mare es va posar a plorar, histèrica, va venir a casa meva, em va dir: és que la teva germana, parla amb ella, l'has intentat convèncer, és que no pot ser, nosaltres no som així, la nostra família. I va començar bum, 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 es va muntar una pel·lícula impressionant. Dic: mira, mare, puja al cotxe, anem a Lloret de Mar,
mirarem al mar, agafarem aire fresc i ja veuràs com les coses calmen. Tu no et sentis culpable perquè no ho ets. La meva mare va començar a aixecar el cap i al cap de 3 mesos va venir la meva germana segona i li va fotre un clatallot amb una segona notícia. No, mare, sé que hem de parlar. Em vaig a divorciar, no? I la meva mare igual va seguir el seu ritual plorant desesperada, sort que tinga tu, que ets una dona, que té el seu marit al costat, que les coses funcionen molt bé, puja, anem a la platja, Lloret de Mar, que el mar sempre ajuda, l'aire fresc, i aquí no passa res, tu no ets la culpable de tot això. Que sàpigues que al Marroc hi ha més divorcis que aquí, i això és una realitat. La meva mare va començar també a refer-se una miqueta quan al cap d'uns mesos va venir la número 3. I li va dir, mare, seu. I va pensar, ui, seu que hem de parlar. Em sap molt greu, però la meva vida matrimonial s'ha acabat. I la meva mare va pensar, em vull morir, se m'està acabant el món, no puc respirar, no pot ser. Vaig a buscar la Laila, ploraré, li explicaré què està passant, que les seves germanes ho estan fent molt malament. Puja, mare, anem al cotxe, Lloret de Mar, el mar, l'aire, tot això ens ajudarà, no et sentis culpable. Clar, jo amb aquesta dona que cada vegada que ve una filla i li diu que vaig a divorciar i que ella se sent culpable dels divorcis, com li dic jo, mare, sé que hem de parlar, que ara ve 4 de 4. No? La vaig agafar i li vaig dir, puja el cotxe que anem a Lloret de Mar i allà parlem. Clar, són coses que no és que li passin a una persona perquè és immigrant, és que són coses humanes. Són coses que passen aquí, passen al Marroc, passen a tot arreu. Però hi ha famílies i famílies. Dient que hi ha famílies i famílies, m'agradaria també enviar-vos el missatge de que les famílies que us veieu, que us trobeu per aquí, per Vic, qualsevol lloc, cada família té una història. Que la història que jo us estic explicant és la meva història. Que jo no represento les dones del Marroc, perquè el Marroc és un país que hi ha molts països. Podeu anar al nord i veure que hi ha dones encara analfabetes, però podeu anar, per exemple, a Tituán i veureu que hi ha una convivència entre francesos, espanyols i àrabs impressionant i boníssima, i parelles mixtes. Que això no dor, fins que hi arribem, hauran passat unes quantes dècades, però moltes dècades. Sí? Per què explico aquesta història? Doncs perquè la vida la canvia un mateix. No és que el temps canviï, és que nosaltres canviem, és que les situacions canviem, és que quan tu tens una oportunitat, quan tens un país, també us haig de dir que ha arribat gràcies a Catalunya, gràcies a Vic també, perquè és una ciutat que tenim fama de ser molt tancats, i que la ciutat dels Sants, però també diuen que és una ciutat que té una difícil entrada però també una difícil sortida, perquè a la que jo m'allunyo una mica també trobo a faltar la meva terra. No? És com tenir uns pares que t'han adoptat, te'ls estimes com els pares biològics. No? Per això el primer llibre, i després va venir el llibre de contes, perquè també volia tornar una miqueta a la meva infància, viure-la des de la distància, recollir aquests contes orals, que només eren orals, i deixar-los en un llibre, per primera vegada, en un llibre, i en una llengua, com és la llengua catalana. Encara avui en dia hi ha gent que em diu, per què no escrius en castellà? I quin problema té el català? No és tan vàlid com el castellà. No, és que arribaràs a més gent. Bueno, és que ho tradueixin si els agrada. Però és que és la primera llengua meva escrita. Jo vaig venir que no sabia escriure, sí que sabia llegir l'àrab, però només sabia llegir el Coran, no era capaç de formar frases i expressar-me en àrab. Per tant, són cultures integrades que són meves, i avui en dia al servei d'urgències encara hi ha pacients que es dediquen a endevinar nacionalitats, no? I sempre em situen a Sud-amèrica, curiosament. No? Tu que ets peruana, ets boliviana, no sé. O quan els dic als meus compatriotes de Nador que treballo a l'hospital i em diuen de què treballes, de neteja o a la cuina? No em dones més opcions? És que clar, no donen més opcions perquè no hi ha seguretat, sempre ens situem per sota, no? I amb el que està passant, no vull passar a enrotllar més, si després surten preguntes ja en parlarem, el que està passant avui en dia, ja ho sabeu perfectament, que si terrorisme, que si islàmic, a més ara ja és una cosa com normal que vagin agafats de la mà, en podem parlar. Penso que és important que s'expliquen vides
vides de persones per entendre una miqueta el que estem vivint, perquè jo no confio en els interessos que tenen els grans polítics, jo confio en els interessos que tenim els ciutadans i que hi ha d'haver una convivència per nosaltres i pels nostres fills. Vol que tingui alguna pregunta per fer-li a la Laila, algun comentari? No? Bueno, jo només d'agrair-vos a tothom aquesta estona aquí que hem compartit. Per mi ha estat entranyable perquè penso que ens han explicat dues històries totalment diferents, però amb les quals tothom s'explicava amb una emoció molt especial. Per tant, penso que són històries molt emotives que les heu viscut totes molt a fons. Per tant, moltes gràcies per haver vingut. Llavors, a mi m'agradaria també felicitar i agrair el dia a dia de la Francesca i l'Iris, que són les que en aquests moments estan aquí a la biblioteca, i vist el que ens ha explicat la Laila, la gran sort que tenim de viure en un poble petit, però tenir aquestes infraestructures i aquests serveis. Per tant, em sembla que ens hem de felicitar una mica tots plegats. Gràcies. Acompanyeu-nos una mica a prendre una mica de cava i coca que tenim allà darrere. Gràcies. Good.